Bé, doncs, 5è bloc i comença així, a Level Bikes i caixeta de Pivot Cycles i anem a obrir-la. Què hi haurà, què hi haurà? Molt de paper de moment, Mira, he de dir que mola que no hi ha plàstic. Està guai. Epic fail, Només hi ha cartró aquí, tio. A veure... Ep. Això és una altra cosa, Atenció. Què us sembla? Aquesta és la nova Pivot Match 4 SL i que haurem de fer un Dream Beer i haurem de fer alguna coseta xula, no? Què us sembla? Doncs avui dijous, no? Bueno, ja som ja és divendres, perquè és quasi a la 1 del matí i, bueno, suposo que ho veieu, no? Estem aquí darrere... Tenim aquí darrere barco de Baleària. Això vol dir, si estem en un barco de Baleària... On anem? A les Balears. A les Balears. Claro. Concretament? Ens n'anem a les Mallorca Gravel Series. Poca cosa. Poc se'n parla i el que ens ha costat anar-hi, però per fi podem anar... A veure, el nostre amic Borja... Això, moltes ganes a descobrir la illa, a pedalar allà, que no hem pedalat mai allí, Sí. I estem ultra motivats. Entre ni que faci vent, ni que plogui, ni que... És igual. Tu has portat el xubasquero? 2. Jo també. 2 sabates. Jo unes, però allò per... Per eixugar. Sí, per eixugar-les. Jo d'eixugar m'ho he deixat a casa, però porto 2 sabates, per tant... Sí. Per fi arrenquem, que portem 2 hores i mitja de retard. I no res, aquesta setmana bàsicament es basarà en Mallorca Gravel Series perquè, bueno, vau veure que hem fet l'unboxing del quadre Pivot nou, Quasi que res. poc se'n parla, i tu has fet alguna cosa. Vaig fer rodillo l'altre dia perquè estava allí, se'm va fer tard. Vaig fer un commuting... Ui! Saltat una alarma d'un cotxe, molt bé. No va fer molt bé. Vaig fer un commuting per canvis de comprar 2 cosetes i tal, i ja està. No he fet res més. Però bueno, ja farem aquest cap de setmana tots els quilòmetres que no hem fet entre setmana. Exacte. I no res. Que no hi hagi molta mala mar, perquè Esperem que no. Hi ha llevantada i ara ens prendrem la pastilleta abans d'anar a dormir. Sí, anem a fer una biodramina i a dormir la mona, perquè, bueno, havíem d'arribar a 5:45 a Mallorca, a Palma. I arribarem a les 8. Que també et diré que millor. Sí, arribarem, ja hauran les cafeteries obertes. Entre que sortim i això, anem a esmorzar, després d'esmorzar amb la calma. Cap a Vista Alegre. Sí, això és el centre de la illa, aproximadament. I res. A pedalar una estoneta, Bé. que jo en tinc moltes ganes. Jo estic molt motivat, la veritat. Jo estic supermotivat. Sortiré plovent i tot, imagina't si estic motivat. O sigui, la idea és demà fer uns 80. Cap a la zona nord de la illa. Sí, bueno, hem d'acabar de mirar, perquè avui el Borja ens ha enviat els tracks per correu als participants i el track d'aquest any se'n va cap al sud de la illa. Sud-est, sí. Sí, aquest any, bueno, doncs ja que aquesta edició se'n va cap al sud, a nosaltres ens agradaria, doncs, agafarem un track de la Mallorca Gravel Series d'algun altre any, a veure què ens recomana en Borja, però que se'n vagi cap a un lloc completament oposat, perquè així, ja que estem 2 dies pedalant, descobrim el màxim de terreny possible. I més color vermell a l'Strava. Correcte. Així que, no, res. Deixem aquí darrere, no sé si ho veieu, a Barcelona. Ah, mira, aquí el de la barca... Ens guiava aquest o què? El senyor aquest, el Pràcticos. No sé com es diu allò. Estibadors. Això. Doncs aquí darrere, Port de Barcelona. Anava a dir Barcelona, bueno, es veu algun edifici per allà, però... Poca cosa. I no res, aquí veieu la coberta, hi ha una mica cotrillo, però bueno. I ens n'anem a buscar la nostra superbutaca, que gens malament, ara quan arribem gravarem una mica, no està gens malament, i dormirem, si es pot, una estona. El que es pugui, perquè si no... I si no, demà després a la ruteta... Migdiada. Migdiada. De lujo. Així que ens anem veient. Per cert, no sé si ho hem dit,
però fa molt mala mar i el barco es mou molt. I ara que hem sortit del port es nota encara més. Bueno, doncs aquí estem al nostre niuet d'amor, Aquí, les dues butaques, cap a darrere no anem gaire plens, perquè més com que hi ha més sales amb butaques, bueno, estem tranquils. Més ens ha tocat aquí fila de 2, davant de tot, fila 1, i cara, prou bé, podria ser pitjor. Així que anem a descansar una miqueta, o intentar-ho, almenys, i ens veiem demà. Mission 1 accomplished. Sí, això d'aquí darrere Diuen que és Mallorca. diuen que és Palma, diuen, però, bueno, ara esperar que tota aquesta gent treguin el cotxe i els camions, perquè ara comencen a sortir els camions, sí. Però, clar, hi ha com 4 o 5 pisos de garatge. De gent. I nosaltres estem Al de dalt de tot. a dalt de tot, així que paciència, quan es pugui sortir, sortim, anem a esmorzar Necessito un cafè i ja. i quan acabem, Cap a Vera en Borja. Que ja a veure en Borja i a pedalar, ubicació i a pedalar una i miqueta. està de conya perquè de moment el cel Sí, es veu color blau, que ja això ja és moltíssim. correcte. Així que veurem què ens espera aquests Què ens depara? 48 hores aproximadament, sí, 48 hores que estarem a Mallorca. Bé, doncs ara sí, ja estem damunt la bici i anem a fer un track d'aquests que li hem pispat amb Borja d'alguna altra edició, que bueno, si veniu a Mallorca els trobareu a Wikilog, Mallorca Gravel Series, i full flama, Bueno, no sé, no els hem fet, però pel que ens ha explicat en Borja i això, la gent, tenen bona pinta, així que anem a pedalar una estoneta. Hem agafat un de 80 quilometrets amb 600-700 de desnivell, així que suficient per passar el matí. Apa, som-hi! I aquí semblem una mica de Barcelona, per anar a veure les cabres, bueno, les ovelles. I aquí l'altre influencer, és que no se'ns pot deixar sols, De moment, bastant pistero, però ja han fet una pujadeta en pedra així guai, vull dir que té bona pinta el track, té bona pinta. És com molt, molt ràpid. Doncs ara ho dèiem, Poder estar en pedalar aquí... Som milionaris, tio. Sí. Som milionaris. Estic pensant de veure on està la càmera oculta, perquè no em quadra per enlloc aquest lloc. I està superhumit, té més pinta de la Fageda d'en Jordà. Sí, té un rotllo... Que no Mallorca. Sí. I de cop i volta allà et surten palmeres, enmig del bosc. Si tinc aquí la neurona està a punt de petar molt fort. Sí. I ho dèiem, al matí, quan hem baixat del barco, just darrere nostre teníem aparcat un parell de Porsche. Sí. I fotien una cara d'amargats aquells dos senyors.
Però que no t'explico. Sí, el cotxe molt guapo, Però, neno... Però el bé que ens ho estem passant nosaltres, això no es paga amb calés. Això és la Soll, nen. Bé, Mira, el tocinet aquí que petit. Tocinets aquí i nosaltres aquí parats com... Si fossin de Barcelona. Sí, de Barcelona. Que res en contra dels de Barcelona, Bueno, però... Tot l'amor del món, Sí, però... Però visca Catalunya. Què? Molt bé. Fas mal, no? No. Havia de passar i ha passat ara. Què, va, això és barreta de proteïna, no? Sí. Recovery. Aquí, plano contra plano. Sí, plano contra plano. Surto el vídeo de l'Usquitim. Subscriveu-vos aquí. Aquí, Bike Topic. I aquí, Usquitim. Teníem gana. M'hem de parar aquí. Veieu aquí? Això és una olivera. O sigui, Sí, és una olivera. no m'entra al cap, vull dir. Estem veient unes coses, unes masies i La gent té molts calés i venen aquí. És que mireu. Estem flipant com nosaltres, quins llocs que trobem. O sigui, em sembla increïble. Vull dir, estem trobant uns poblets o un conjunt de masies de casa així superxulos que... flipes. I ara ja sí que plou una miqueta més. Hem anat salvant tot el dia, no ens hem mullat durant el dia, però ara ja estem a 3 quilòmetres de Lloret, de Vistalegre, que és punt de sortida i arribada de les Mallorca Gravel Series, i ara ja sí que ens estem mullant de valent. Però és el que hi ha. Ens ha respectat tot el dia, no ens podem queixar, i ara, doncs, això, arribar, fotre'ns una bona dutxa i demà més i millor. Pam! Arrenquem! Arrenquem! Mallorca Gravel Series arrencada, sortit els últims, però... Perquè tenim una missió. Perquè teníem una missió, que la missió aquesta era fer contingut per Gran Fondo World Tour. 1 i 2. I 2... Demanat si podíem anar tancant cursa per anar recollint tota la... Llavors, no som els últims, som les escombres. Exacte. I bueno, ens hem tirat al track curt, perquè pinta que ha de ploure i... Ens acogirem. Fa una mica de mandra, perquè a més fa fresqueta. Vull dir, farem el short, que el short són 80 quilòmetres. Anava a dir, short, sí. 80, short no és tan short, són 80. Exacte, són 80 amb quasi 1.000 de desnivell. Així que és suficient, amb els 80 i els 80 d'avui marxarem de la illa servits. Però ja tornarem ja. Ui, tant si tornarem. Mare meva. Ahir vam fer el track amunt, avui avall, doncs tocarà fer un a l'esquerra i un a la dreta per marcar bé a l'Strava. I anar fent. Així que vinga, va, som-hi! Amb les sabates diferents. Pot ser.
hem parat perquè som uns magnetos, Sí. Mireu què hi ha aquí. Ens miren. Ens estan mirant, tio. Tu si nots, aquí dalt també n'hi havia uns també parats. Quin quilòmetre és això? 30? Si arriba? No m'arriba. Avui anem molt de... Bueno, anem a font de Malboro, tio. Molt bé. Els que no coneixeu el concepte, Seguiu-nos. aneu tard. Seguiu-nos i pillareu de què va la cosa. Perquè no tots són bats ni nada. No. Bueno, però els dos anem en potenciòmetre, Sí. Però... Gran font de Malboro, tio. I I el Dani també. Sí, anem aquí, a l'equip que en font de Malboro, anem tots en potenciòmetre. full equip. Full equip. Que no sigui dit. I que ens hem fet amics, tio, que ha vingut, mira. Hola. Però hi són tots. Tots. Ens hem vingut a veure. Que fort, tio. Surrealismo. Mira aquest. Aquest és amic del plat de plomo, tio. La tocha blanca, tio. Aquí menys pedalar fem de tot. Ja ens mullarem, ja. Ja ens mullarem. Bueno, ja plou, Ja veieu que ens hem hagut de posar xubasqueros perquè ja plou. Doncs meta, i ara aquí netejant els trastos, Déu meu, quina quantitat d'aigua que hem pillat. Bueno, ja ho haureu vist, però... Oida, Quina mandra de dia, Però bueno. Meta, la ruta ha sigut molt top. El recorregut és guapo, però... Ha sigut durillo, però bueno. Ja ho tindríem. Ara, a menjar i a la tarda a passejar una miqueta i a fer toms, perquè a veure si ens deixen fer una mica de turisme, que ahir no vam tenir temps. Però va, anem a menjar alguna cosa. Mireu que tinc aquí la butxaca. És molt fort, tant amb una butxaca com amb l'altra, no us penseu que és broma tot això, que ha sigut un muntatge, no. No sé si ha sigut ara que m'has acabat de passar l'aigua aquella, però és que aquí també hi ha gènere, Hòstia puta, mira, que s'ho bruix. Mira quina merda, mireu. Suquet del bo, per fer aquí un caldo amb pastes gallo. Mira, anem a dutxar-nos, que això... Sembla que ens dutxarem junts i tot, per passar via. No. Doncs fent aquí una mica de puti volta. Aquí estem en plan romàntic. No sé ni on som. A Serenal, a Palma. I escolteu, que poc que m'agraden les zones marítimes de passeig marítim, allà les botigues, el restaurant per guiri... Que poc que m'agrada, Volíem menjar alguna cosa per aquí i hem decidit, saps què? Tornem cap a l'interior, que ens hem tornat ja més feréstecs que totes les coses. Correcte. Ens anirem a sopar a Sineu, imagineu-se. Sí. No en tenim ni idea on està, nosaltres tampoc. Però bueno, sí, Farem... ho hem vist 1000 cops per aquests dies tombant. Doncs fem això
anirem a sopar i ara acabar de fer el passeig marítim, la volteta aquesta per aquí, per estirar una mica les potes. Sí, que ens anirà la mar de bé, Sí. que ahir ens va quedar una mica pendent. I no res, sopar, demà a les 6 del matí sortim cap a buscar el barco Quin rotllo, tio. i a les 9 barco. Exacte. Així que demà ja farem la crònica de com ha anat el barco, a veure si es mou o no es mou. Més del que es va moure divendres, No ho crec. perquè va ser molt heavy, Sí. Ingravitat. Així que anem a sopar i demà més. Bona nit i tapa't. Doncs bé, amics, ja estem al barco direcció la península Queda ben poc. i ara estem aquí al mig del no-res. Nada por delante, nada por detrás. I poca cosa més. Ja heu vist que hem gaudit bastant fort de Mallorca, amb bici. I petit també. Sí, ens hem mullat una mica, però Ha valgut molt la pena. Sí, ha valgut totalment la pena. Així que ja ho tindríem fet. Ara, setmana que ve, si tot va bé, a Terra de Flors. Correcte. I... Esperem que no plogui. No, esperem que no. I que no hi hagi fang, tio, que ja n'hi ha prou, Em dic que ja no fèiem més... No, jo he tancat la temporada de fang. Ja ho tindríem. La ciclocross. Ciclocross està tancada ja. Si hi ha sort, si s'alineen tots els astres, igual podrem muntar la pivot, a veure. Maca. Tot i que no hi tinc gaires esperances, perquè, bueno, les coses s'han de fer bé i aquí hi ha molta gent treballant amb aquesta bici, tio. Hi ha molta gent treballant i s'han de respectar els timings de la gent, que a ningú ens agrada que ens apretin, així que... és lo que hi ha. I no res, subscriu-vos a tots els canals, ja sabeu quins són. Sobre rodes, Mosquitim, Tòpic, Mosquitim... tot, full equip. I Gran Font de World Tour. Gran Font de World Tour també. Exacte. I ja està. Un plaer. Deixem aquí i ens veiem la setmana que ve. Adeu.